però que tracta aspectes culturals de el nacionalisme català o del catalanisme en el context del mancomunitat. Dit això, endavant. Bé, en primer lloc, bona tarda. Disculpin per una mica això del vídeo, però volia presentar-vos un vídeo al final, que era una mica el resum, segurament bueno, en primer lloc, donar les gràcies perquè m'ha convidat aquesta jornada. No he pogut venir perquè estava fent una conferència a Liverpool i acabo d'arribar, i per tant he intentat, sóc que he pogut venir a l'abans perquè sobre la llengua catalana hi ha alguns aspectes que ens estem encreuant. Intentaré anar ràpid per no repetir i perquè la gent que ha escoltat altres ponències no s'avorreixi. Per això volia posar el vídeo que era una mica el resum de segurament algunes de les ponències anteriors. Bé, la política cultural de la Mancomunitat de Catalunya és un projecte que ja comença des del primer moment amb el Tret de la Riba i comença, nosaltres, bueno, en el llibre que vam escriure, preníem la figura del Tret de la Riba com una de les més importants i analitzàvem, i analitzem, i en aquest PowerPoint ho veuran, com analitzem una mica a partir del seu discurs, el discurs quan pren possessió del càrrec, el 6 d'abril de 1914, com al voltant d'aquest discurs va narrant tota la política cultural que vol, bueno, va narrar diferents aspectes dels que volen desenvolupar, però el que parlaré avui jo és de la política cultural que vol desenvolupar amb la Mancomunitat de Catalunya. Aquí hi ha aquest tros del discurs, volem que els nostres municipis puguin dotar-se dels serveis d'instrucció, de la policia urbana, aprofitament rural, proporcionats, la seva importància dins d'arribar entre l'esforç propi i els defensors d'organismes superiors, en fet que no hi hagi ni un sol Ajuntament de Catalunya que deixi de tenir, a part dels serveis de policia, la seva escola, la seva biblioteca, el seu telèfon i la seva carretera. Perquè la política cultural que pretén desenvolupar la Mancomunitat de Catalunya vol arribar a tots els pobles i vol arribar a tothom. No només quedar-se a les esferes de les grans ciutats i de les elites, sinó que vol fer una certa política cultural popular. No només serà popular, però també hi ajudarà i arribarà. La política de les esferes ja s'havia desenvolupat. Bé, aquesta política de la Mancomunitat, aquesta política cultural no es podria desenvolupar sense l'efecte que va tenir el noucentisme com l'ideari d'aquesta política. Com sabem, Eugeni d'Ors és una de les persones que impulsa aquest noucentisme, entre d'altres, amb Josep Carner, Josep Pijoan i Soteres, Jaume Orfil i Mates, Miquel Costa i Llobera, però és Eugeni d'Ors qui al novembre de 1906, a la seva publicació de Catalunya, quan escrivia aquells glosaris, inventa aquesta paraula que és noucentisme. Que el que fa és lligar una mica a la transformació cultural, el que vol és abandonar el modernisme i canviar, fer una transformació cultural, per exemple, una de les que diu és la cultura enfront de la natura salvatge. Per exemple, un dels més motius d'aquesta transformació cultural que és el noucentisme, és un efecte modernitzador i trencador alhora amb el modernisme, és la figura de Ben Plantada, que és creat en 1911 com a arquetip que aspira a ser una espècie de filòsofa nacional a la catalana, inspirada en un classicisme, perquè és veritat que el noucentisme també alhora mira a unes figures clàssiques, però no amb un aspecte bastant renovador, com veurem. Un dels aspectes renovadors on més es veurà en aquest noucentisme és l'aspecte de la cultura de la llengua catalana. Bé, aquí és on acabem. Aquí, això que els deia, no? El glosari, que és aquest, bueno, això és un recull de les gloses que feia ell a la Catalunya, i aquest és l'almanac dels noucentistes de 1911 també, que és, bueno, és una mica l'obra de referència del moviment noucentisme. Però el que els deia és que una de les coses dins d'aquest noucentisme el que marcarà és la renovació també de la llengua catalana, que bueno, més o menys com és el
que hem sentit abans, doncs ja no m'hi faré gaire una referència, però sí que la llengua catalana i la renovació, entre d'altres, una figura important com és Pompeu Fabra, marcarà una de les característiques d'aquest noucentisme, sense el que no es pot entendre aquesta política cultural que intenta desenvolupar la Mancomunitat de Catalunya en només 10 anys, més o menys, en una dècada. Bé, la preeminència de la cultura. Abans de tot, hem d'afirmar que la Mancomunitat de Catalunya nasqué amb una forta i irrenunciable vocació cultural, és a dir, valorem en aquests 10 anys molts moviments culturals, molts projectes culturals de diferents nivells, a nivell popular, a nivells d'altres esferes, però, per tant, té un propòsit que és fer de Catalunya un país que en matèria de cultura estigués a l'alçada d'altres països exteriors. De fet, és una de les coses que diu Prat de la Riba en aquest discurs, és una mica aquest, és una mica deixar de ser una província més, o deixar de ser per passar a ser aquest imperi, però que sigui una cosa internacional, que tingui l'excel·lència de la ciència i l'excel·lència de la cultura a nivell internacional, bueno, diu més o menys a mateix nivell dels pobles més avançats d'Europa. Hem de recordar que de les figures que ocupen aquest primer govern de la Mancomunitat de Catalunya, estic referint al primer govern de 1914, però després també, les figures que desenvoluparan els càrrecs de la política cultural i de les obres públiques són persones que han viscut fora, són gent que tenen experiències fora d'Espanya, doctorats a l'Esteve Feina, a l'Esteve Terrades, gairebé totes les que desenvolupen els projectes han viscut a fora, tenen doctorat fora, per tant, el que ells volen és modernitzar Catalunya sempre comparant-los amb una política cultural, o no només cultural, però en aquest cas de la que parlaré és la cultural, de la que es fa a fora d'altres països. Per això el que veurem és que copien algun dels projectes culturals i educatius d'altres països internacionals. També veurem que hi ha molta diferència amb el que les necessitats culturals o industrials, econòmiques o educatives que té Catalunya amb les necessitats que té la resta d'Espanya. Per tant, per això van a buscar projectes a fora. Simplement Espanya no té res a veure al desenvolupament econòmic, urbà, i social i cultural amb el que té Catalunya. O sigui, és molt eminentment rural i, per tant, els exemples van a buscar a fora. Bé, veurem, aquí veuen una sèrie de les fotografies de les coses que van acabar fent, això és molt bé. Bé. Efectes pràctics, aquesta política cultural el que fa és desenvolupar molts projectes que es desenvolupen en diferents termes, en diferents nivells culturals. Per exemple, aquí hem posat l'Escola del Treball, que és un altre fragment del discurs de presa de possessió de Prat de la Riba, 1914, l'Escola del Treball, l'Escola de Bibliotecàries o la Biblioteca de Valls, que és la primera biblioteca que s'inaugura de la xarxa de biblioteques populars. De fet, l'escola considerem que és l'eix vertebrador de la nació. És com es fa la nació, com es construeix la nació a partir de l'educació. És a dir, el que fa, el que pretén la política cultural de la Mancomunitat de Catalunya és construir una nació. I per construir una nació, o per fer evident una nació, des d'un organisme polític, des d'un organisme d'ordre i de govern. L'escola és aquest eix vertebral, és un dels eixos, no només serà aquest, però és un dels eixos i veurem com que desenvolupa diferents coses, no només una escola de primària, una escola, sinó que és un dels eixos que ajudaran a desenvolupar aquesta política cultural que vol desenvolupar la Mancomunitat. El primer que fan és crear una comissió especial de nous serveis que s'havia creat ja dins de la Diputació de Barcelona el 1907, quan era president en Prat de la Riba, i després aquesta una altra comissió que es diu la Comissió d'Instrucció Pública i Belles Arts. Amb això, amb aquestes dues comissions, la Diputació de Prat de la Riba volia expressar la seva ferma voluntat de renovar i ampliar i coordinar tota aquesta gestió provincial, però ja amb una matèria, amb una institució que desenvolupa tot el territori. Recordem que
Prat de la Riba era diputat, era president de la Diputació de Barcelona, però quan es fa president de la Mancomunitat el que intenta és tot el que havia aconseguit en la Diputació de Barcelona és transformar-ho i portar-ho a tot el territori. És a dir, fer aquella política cultural que havia iniciat a la Diputació de Barcelona, desenvolupar-la a tot el territori, arribar a tot el territori. I de fet, el que fa és visualitzar el territori des de la llei de les províncies del segle XIX, el territori de Catalunya connectat d'una sola manera encara no s'havia tornat a donar, estava dividit en províncies com la resta de les altres províncies espanyoles. Per tant, el que volia donar és una visió d'una unió, de la nació com a territori, del territori com a nació, les quatre províncies com a territori de Catalunya. Bé, un dels mètodes d'aquesta escola, després, quan podem parlar de la senyora, després en parlaré, un dels mètodes innovadors i que també lliga amb aquest intent d'internacionalització i professionalització i modernització de la nova escola, de la nova escola com a eix vertebrador, és el mètode Montessori, que és un mètode italià de la senyora Rosa Montessori, que és un mètode innovador d'innovació pedagògica. És un dels exemples de figures o de mètodes internacionals que arriben a Catalunya de mà de la comunitat i d'aquesta política cultural renovadora. Cal dir que des de Maria de Montessori, aquesta renovadora pedagògica, el seu mètode va ser molt reconegut arreu, ella feia conferències a diferents universitats a Londres, a París, va venir aquí, i de fet ella, aquí es comencen a aplicar els seus mètodes, s'aplica, per exemple, a l'escola de la muntanya, a l'escola del mar, que l'escola de la muntanya segueix existint, però l'escola del mar va ser bombardejada amb dos bombardejos de la Guerra Civil Espanyola, on s'apliquen mètodes, és un mètode educatiu molt diferent, que ara no em semblaria tan diferent, però aleshores ho era, en el que l'alumne té una llibertat que no s'havia donat fins aleshores. Val a dir que Montessori era una ferma defensora dels valors democràtics i una ferma feminista a la que se li va otorgar una medalla d'or o una medalla de mèrit pel govern Mussolini, cosa que ella va rebutjar i al final va acabar sent expulsada del país i va venir a viure a Barcelona cap al 1933, és a dir, que hi havia una certa vinculació amb el projecte Montessori. Bé, l'ensenyament superior, a part de l'escola primària i l'escola aquesta que hem dit que comença a ser en català, però no només, hi ha un ensenyament superior que no s'havia donat abans, que es comença a desenvolupar també a la Diputació, però el que farà la Mancomunitat és potenciar-lo i augmentar-lo. I hi ha totes aquestes institucions, l'Institut Escolar d'Estudis Superiors, el Laboratori de Psicologia Experimental, el Laboratori de Pedagogia, Fisiologia... També val a dir que totes aquestes institucions, que són moltes, es posen en marxa la idea, aquesta política cultural és del primer govern, del 1914, però sí que és veritat que veiem, per exemple, l'Escola d'Estudis Superiors s'inaugura el 21, la Psicologia el 22, el Seminari de Laboratori de Fisiologia el 20, és a dir, que s'inauguren totes a la segona part de la Mancomunitat, quan ja Prat de la Riba ja no és present, sinó que ho és Puig i Cadafalch. Això segurament respon a la política d'emprèstits i a la política econòmica, o sigui, que no tot es pot aconseguir i, per tant, el que primer era una necessitat és el que primer s'aconsegueix, el que primer es fa, que segurament són les obres públiques o les coses més importants i més necessàries, importants, però és veritat que el pla cultural o aquest pla de desenvolupament cultural no s'acaba donant fins a la segona part de la Mancomunitat, segurament per un tema pressupostari. També val a dir que dels pressupostos de la Mancomunitat la cultura no és ni de bon tros dels primers, és la que ocupa el quart o cinquè lloc en matèria de pressupostos. Per tant, sí que és un projecte ambiciós, però hi ha d'altres que acaben sent molt més ambiciosos o que al que s'estima molts més diners. A part d'aquesta, aquesta és una altra part de l'ensenyament professional. També aquí, en el meu cas, com soc una dona i com que fa poc que ha sigut el Dia de la Dona, doncs m'agradaria remarcar això, no? Doncs que hi ha una sèrie d'aspectes d'ensenyaments professionals que, salvant totes les distàncies que tenim ara en el segle XXI, són una matèria bastant revolucionària. O sigui, hi ha escola d'infermeres...
l'escola d'administració, l'escola professional de la dona, bueno, l'escola professional de la dona no seria ben bé el feminisme que coneixem ara, però sí que aleshores que una dona tingués uns estudis professionalitzadors sí que era posar en valor una qüestió que no s'havia posat fins aleshores. També és important recalcar aquesta innovació. Moltes d'aquestes escoles professionals estaven dins de l'edifici de l'escola industrial. Alguns altres estaven a part de la Ciutat Vella, al carrer del Bisbe, després van ser traslladades cap a l'Eixample, però molts estaven dintre de l'escola industrial de l'Eixample. Per fer això, per fer aquesta política de desenvolupament, la creació de totes aquestes noves escoles, el que s'ha de fer també és professionalitzar aquí les persones que aniran a formar aquesta nova escola o aquests nous mètodes que volen aplicar. Per tant, és molt important la formació dels mestres. Hi ha dues parts de la formació dels mestres. Havíeu vist, tots encara no ho veieu, aquest cartell de l'escola d'estiu del Consell de Pedagogia. Aquesta escola d'estiu, que ja són bastant habituals, les escoles d'estiu on els mestres o els professors segueixen formant, la formació continua, però aleshores és una cosa innovadora, perquè és veritat que la professió de mestre no estava tan professionalitzada com aleshores es crea, sobretot perquè aquesta implantació de nous mètodes. I els estudis normals, que comencen la seva activitat també a la segona part de la Mancomunitat, cap al 1919, que consten de dos cursos, les matèries es divideixen entre les generals, llavors filhistòria, llengua catalana, matemàtica catalana, filosofia i pedagogia, i llavors les opcionals, filosofia, filologia, història de l'art. I bé, a posteriori aquest pla d'estudis, aquesta formació dels professors passa a ser de 3 anys, és a dir, es va intentant promocionar encara més i convertir-los en els estudis de universitaris. I llavors hi ha l'escola d'estudis d'escola d'estiu, destinada a mestres de professió especial, sacerdots dedicats a obres pedagògiques, diferents. I aquesta sí que l'escola d'estiu se celebra des del 1914, també perquè no és una cosa que tingui molt pressupost, sinó que és una cosa que es fa un cop l'any, per tant, es pot fer. I bé, m'agradaria que es veiés. Bé, per altra banda, ara hem parlat una mica de les escoles que arribaven a la població, de les escoles aquestes dels professors, l'escola professionalitzadora, i llavors hi havia la ciència i l'alta cultura. Hi ha una altra part que sí que no és tan popular, però que també es desenvolupa. I la ciència i l'alta cultura també inclouran la part de les biblioteques, perquè les biblioteques, és veritat, és que parlaré una mica més tard, les biblioteques les diferenciarem entre la biblioteca popular i la biblioteca d'investigació, però bé, la ciència i l'alta cultura. Hi ha una frase de Prat de la Riba que diu que volem que la nostra vida econòmica no sigui subordinada a grans forces estrangeres, sinó que constitueixi un sistema i un organisme complet coordinat amb els dels altres països, però no pas sotmès a colonial, sinó nacional i propi, que asseguri la nostra força col·lectiva i el màxim de benestar al nostre poble. I això ells intenten que es faci a través dels estudis. Però quin era el problema? Que tenien una certa capacitat per organitzar estudis universitaris o els estudis professionalitzadors, però tenien competència per desenvolupar estudis de doctorat, per exemple, que era el que ells intentaven. Perquè les jornades dedicades a la ciència i l'alta cultura és una de les jornades de la famosa, jo diria que ja famosa, visita d'Albert Einstein a Catalunya, però també és el 1923, és a dir, que també és cap al final. La visita d'Albert Einstein a Catalunya és una espècie de trampa que fa la Mancomunitat de Catalunya, perquè al no tenir capacitat, al no tenir competència per fer estudis doctorals, el que fa és organitzar una sèrie de xerrades amb gent de la cultura, de l'altra cultura, i un dels que organitza aquestes xerrades és Esteve Terrades, que és la persona que s'havia encarregat del desenvolupament del programa dels telèfons, de la xarxa telefònica, que després també serà el que s'encarregarà d'una part del desenvolupament de la xarxa ferroviària. Esteve Terrades era doctor, bueno, era doblement doctor en físiques i era enginyer d'obres i camins, però en Europa, i era un admirador de la nova física d'Einstein. És a dir, un altre cop torna a sorgir la idea aquesta de renovació
de renovació científica i d'innovació. En aquest cas, d'alta ciència. I com que era un admirador, l'havia anat a veure algú. L'havia anat a veure. Vàries vegades l'havia seguit a Albert Einstein i al final aconsegueix que ell vingui a fer unes xerrades. Ho aconsegueix perquè el que fan, la petita trampa aquesta que explicava, és que organitzen aquestes xerrades, però no, no només les organitzen a Barcelona, sinó que també les fan a Madrid. Perquè si no sí que podien haver aixecat una sèrie de disputes amb el govern central. Bé, una de les altres... Bueno, jo vaig passar en diapositives, encara que no les veieu. Una de les altres coses que també fan desenvolupar aquesta política cultural és la creació de l'Institut d'Estudis Catalans, que és una de les entitats importants que es creen. El 1907, en aquest dia... Bueno, ara que ja que deies que hi havia ensenyança... Clar, perquè aquesta fotografia, de fet, bueno, jo crec que la coneix bastanta gent, és evident, qui és Einstein, la persona que està aquí al costat és Esteve Terrades, és aquest organitzador de la xarxa de telèfons i aquest organitzador de les xerrades de ciència que es feien. I aquesta és una de les quan ve. De veritat que fan també, és divertit perquè fan un sopar, que anomenen el sopar científic, i ja el menú està publicat i és un menú científic amb tot un seguit de termes científics, i ho fan a l'admiració amb ell, perquè evidentment era ja una persona molt reconeguda en l'àmbit científic. És veritat, hi ha una anècdota que ell, quan ve a Barcelona, els diu que, bueno, se sorprèn molt de tota la que estan muntant i de tota aquesta política que està desenvolupant en la Comunitat de Catalunya. Només els fa un petit consell, que en lloc de que tregui la paraula nacionalisme, si pot ser, perquè estem en una època entre guerres i la paraula nacionalisme comença a ser considerada perillosa. Bé, bueno, els estava explicant. Els instituts d'Estudis Catalans. Aquesta és una de les primeres sessions de formació d'aquesta primera junta d'Instituts d'Estudis Catalans amb les persones que veuen aquí. Aquesta primera junta. Bé, només quatre coses. L'Institut d'Estudis Catalans es crea en 1907 amb un acord que signa Enric Prat de la Riba ja quan és president de la Diputació. S'aprova el règim interior el 1907. Hi ha una mica de problemes perquè tenen una mica de timidesa, malgrat que el nom és l'Institut d'Estudis Catalans, a l'hora de fer valer aquesta, bueno, estudiarem, sempre tot el que estudiem és a partir de la cultura catalana i el que volem és reforçar l'estudi de la cultura catalana, però bueno, van seguint. Llavors l'Institut era dividit en quatre seccions, història, arqueologia, literatura i dret, però després es va considerar que es podien afegir noves seccions i de fet el que s'ha fet és canviar el nom d'algunes seccions. Els objectius eren el restabliment d'una organització a tot el que es refereix a la cultura genuïnament catalana, és a dir, el que volen desenvolupar aquest pla de renovació cultural, aquest pla cultural de la comunitat es refereix sobretot a un desenvolupament de la cultura catalana, amb totes les influències internacionals que vulguem, però sí que el que desenvolupen és el sentit de la nació, és a dir, fer la nació cultura o desenvolupar la cultura nacional. Això, segons ells, això es devia, aquest desenvolupament de la cultura genuïnament catalana, segons ells, a un clam popular, un clam que ja s'havia començat a donar en aquell primer congrés de la llengua catalana de 1906, que és quan apareix la figura de Pompeu Fabra, que comença a marcar distàncies amb els que fins aleshores, estic referint a Mujer Alcover, s'havien dedicat a l'estudi de llengua catalana, i ell aposta per una renovació pedagògica. I a partir d'aquest primer congrés de llengua catalana és quan ells quan creen l'IEC, és el que ells defineixen com una necessitat de desenvolupar la cultura catalana i uns estudis d'una manera seriosa i institucional. La primera institució estava al Palau de la Generalitat, que aleshores era el Palau de la Diputació, i després sí que veurem que es canvia o que serà mateix. Val a dir, bueno, això de formació professional, l'IEC és després és l'inspirador del que es crearà al País Basc amb el nom d'Euskal Hezkuntza, que és el que segueix, a més està organitzat de la mateixa manera, amb seccions, i per tant és una de les influències que exportem amb la Mancomunitat de Catalunya. És veritat que Euskal Hezkuntza es crea més tard, és el 1918. Bé, això és tot.
I això, una mica les... Bé, aquí una mica l'organització de l'IEC, després de les seccions i quins són els objectius de cada secció. Historiarqueològica, filològica, secció de ciències... Avui en dia encara es manté i de fet l'Institut d'Estudis Catalans és una institució que desenvolupa la cultura catalana moltíssim, dona moltíssimes ajudes, hi ha programes molt interessants, per tant, segueix una institució que segueix a 100 anys, jo crec que encara d'una manera força, amb molta força. Bé, i a la següent, jo diria que és, ja saltem perquè és la llengua i ja s'ha parlat abastament. Bé, la cultura com a forma de socialització de la nació, el que hem estat dient, no? La cultura com a fer nació a partir de la cultura. Aquesta és una de les forces de les nostres idees de valorar el temps. Quan s'inaugura l'Escola d'Administració Pública, que és una de les escoles que s'inauguren en aquest pla de desenvolupament de la cultura, la cultura com a forma de codificació de la nació a través d'aquestes institucions. L'Escola d'Administració Pública el que fa és formar funcionaris. De fet, formar la nova, potser també la nova cultura del govern, d'un govern. I bé, una de les empreses més importants d'aquesta cultura, o dels que més coneixem, sobretot per les biblioteques populars, és les biblioteques, cosa que les biblioteques formen part de tot un conjunt, no només les biblioteques populars, que ara la xarxa de biblioteques populars que depèn un altre cop, perquè és veritat que quan es destrueix tot això, aquesta mancomunitat, totes les competències passen a ser a l'estructura anterior, que és la Diputació. Per tant, la xarxa de biblioteques populars que avui coneixem neix aquí. Però no només neix la biblioteca, la xarxa de biblioteques populars, sinó totes aquestes. És a dir, la Biblioteca de Catalunya, que era anterior, també era de 1907 i que era, formava part de la Diputació de Barcelona, el que passa que després la Biblioteca de Catalunya acaba sent de la Comunitat i canviarà més tard, canviarà d'edifici, però que primer estava, no sé si hi ha alguna fotografia, però les fotografies que vegin que són una biblioteca antiga que surten de la Mancomunitat no és l'edifici que hi ha actualment, sinó que és l'edifici del Palau de la Generalitat, aleshores per la Diputació. Bé, a la Biblioteca de... No, aquí hi ha la Biblioteca de Catalunya, la Biblioteca del Consell de Pedagogia, biblioteques especialitzades, l'escola de bibliotecàries, perquè igual que el desenvolupament de les escoles, els nous mètodes Montessori, les escoles professionalitzadores, necessitaven una escola de mestres, una escola de professors, en aquest cas el desenvolupament de les biblioteques, perquè, tot i que no es va poder fer, sinó que em sembla que al final, acabades, quan es tancava la comunitat de biblioteques populars, se n'havien fet nou, se n'havien construït nou la primera de Valls, era una empresa que necessitava formar, per tant, és molt important l'escola de bibliotecàries, que també el que feia era professionalitzar una professió de dona, evidentment de dones. I la Biblioteca de Catalunya, per exemple, va a dir que segueix un de... No sé si això també els he explicat en una altra secció, però bueno, segueix, no? Bueno, la Biblioteca de Catalunya segueix un dels mètodes anglosaxons, que és el mètode... Carnegie que financia el mètode d'avui, dècima, classificació de cimes. Sí, el que passa que també em referia a les biblioteques d'investigació, de com estan organitzades, és a dir, com és la Biblioteca de Catalunya, no? Com és la Biblioteca de Nova York, la Biblioteca Pública de Nova York, que és la biblioteca d'investigadors, que tu no agafes els llibres sinó que transporten, tot això, però ve del mètode anglosaxon, que és un... És on s'inspira, en aquest cas, Eugeni d'Ors, que és el que desenvoluparà aquesta part de les biblioteques, tot i que ell no volia apostar per les biblioteques populars, sinó que estava més per la biblioteca d'investigadors, perquè era el que a ells els faltava i creia que s'havia de desenvolupar, però al final acaben desenvolupant les dues alhora. I per altra banda, doncs, per exemple, l'Institut del Teatre, que no es deia així al principi, es deia l'Escola d'Art Dramàtic, Catalana de Dramàtic, i el que fa és també professionalitzar les arts escèniques a Catalunya, com una plataforma de recerca, la creació, la divulgació en arts escèniques. Pateix diferents canvis al llarg de la Mancomunitat i el 1923 és quan canvia en aquest nom de l'Institut del Teatre. Per descomptat, no sempre es canvia el mateix lloc.
on està, porta doncs. I els museus. Museus també, l'apropament de la cultura a les persones, una popularització de la cultura. Es crea una junta de museus a Barcelona, també el 1907, o sigui que veiem que tota l'obra que havia anat fent Prat de la Riba acaba passant a la Mancomunitat, i després s'ajunta la Junta de Museus de Barcelona amb una junta, amb la Junta de Diputació aconsegueixen fer una Junta Autònoma de Museus, que és el que acabarà desenvolupant diferents museus. Per exemple, el Museu del Palau Reial, del Parc, on hi havia exposicions de cultures, pintures, cultura romànica, escultura gòtica, o, que és important, la Biblioteca d'Art i Arqueologia, que estava, si no m'equivoco, estava a Montjuïc, i tenia com a finalitat oferir els mitjans adequats a l'estudi de personal tècnic així del servei per a la classificació d'exemplars d'arqueologia. No, aquesta estava al Museu de la Ciutadella. Biblioteca d'Art i Arqueologia al Museu de la Ciutadella, em sembla que el Castell dels Tres Dragons es diu, o Castell dels Tres Dragons, allà. Que fins ara, fins fa poc, hi havia el Museu Etnològic, que era un horror, però hi havia aquest, aleshores, durant la Mancomunitat, hi havia la Biblioteca d'Art i Arqueologia, i ells, aquesta Biblioteca d'Art i Arqueologia, van organitzar una expedició, per exemple, una de les coses que van organitzar és una expedició arqueològica a Mallorca, que no s'havia fet mai. I bé, i amb això ja anirem acabant. Doncs bé, el que deia, no? I el que bé has dit tu abans, la fi de la dècada prodigiosa. Tot aquesta, aquest programa cultural també es va veure afectat amb la fi de la Mancomunitat. Bueno, la fotografia d'abans és quan estan destruint les quatre columnes que hi ha a Montjuïc, a la porta de l'Espanya i al costat d'on hi ha el Museu Nacional d'Art Contemporani, on tornen a haver les quatre columnes com a representació nacional i cultural de la comunitat. Bé. I també m'agradaria també fer una referència petita a que tot això que es desenvolupa, tot aquest programa cultural, tot aquest programa que hem anat veient amb les diferents xerrades, es desenvolupa en una situació de conflicte, una situació que avui, precisament, diria que fan... Bé, m'ho he contat abans. Fa 90... Bueno, des del 1923, són d'allets, sí, no recordo. Bé, avui fa anys, 92 anys, que vam matar el Vall del Sucre, és a dir, en aquesta època de convulsió social, de pistolerisme, és a dir, que tota l'època en què es desenvolupa la Mancomunitat de Catalunya no només es desenvolupa en un context bèl·lic internacional com és la Primera Guerra Mundial, sinó que dins de casa, a Catalunya, a Barcelona, també hi ha un clima gairebé bèl·lic, un clima de pistolerisme, de violència social, d'agitació, vagues, agitació social que acaben amb... Aquí hi ha un quadre del nombre de víctimes que hi ha als carrers de Barcelona. Això és un quadre del pistolerisme. Es podria comparar amb èpoques bastant dolentes de la història espanyola. I bueno, això acaba de desenvolupar. És veritat que per una de les causes de les que Puig i Cadafalch acaba confiant amb el dictador, amb el que serà després el dictador Primo de Rivera, una de les excuses que ell dona és per això, perquè consideraven que la dictadura com un govern militar, no la dictadura perquè és un govern militar, podria ajudar a sufocar aquesta agitació social que hi havia al carrer. Per tant, populars però no tan populars. Bé, la construcció, el que passa amb la dictadura, doncs, les catalanes a Catalunya, desmantellada com a comunitat, prohibir la llengua i imposar el castellà en espai públic, perquè és veritat que hi havia hagut tot un desenvolupament del català a nivell públic, que no s'havia donat mai, o no s'havia donat aleshores, de manera institucionalitzada, i prohibir la simbologia catalana, i la mostra és quan es llencen les columnes a terra, per exemple. I bueno, aquí, l'última... L'última part és tot, com els he dit, és el discurs de Prat de la Riba en la seva... el desenvolupament de la seva política cultural, que evidentment, si aquest any hem tingut bicentenari, doncs ell també feia referència al bicentenari aleshores. Com a, per tant, tota la política que desenvolupa amb la Mancomunitat ve pensada a un sistema nacional, a un llegat històric, el que es vol recordar o
retornar d'una manera bastant diferent i modernitzadora. I aquesta és una de les quatre fotografies exemplars de, a nivell cultural que havíem pogut desenvolupar. Malgrat que tot no es va poder fer, la idea era molt bona i bueno, aquestes són un dels exemples de les coses que van aconseguir fer i que van recuperar. I aquí hi havia el vídeo.